El Valeriano Olles s'ha convertit en el primer equip menorquí que disputa una competició europea. Les d'Adrián Fiorenza varen arrasar a l'Istres francès i a tot l'esport. No ens varen perdre ni un sol detall d'aquesta primera aventura continental. L'estrena del Valeriano Olles Menorca a la competició europea ho va portar a terres franceses. Després de sortir de Menorca en avió, a l'expedició menorquina li esperava un llarg viatge de 8 hores en autocar. L'equip aprofita sobretot per llegir i descansar. Amb presses, la plantilla deixa les coses a l'hotel i immediatament va a la pista que acollirà el seu debut per fer una sessió suau d'entrenament. Suau, excepte per Elena Esteban i Milagros Moy. L'equip alhora es vol enllà de l'expectació generada, mentre alguna jugadora confessa tenir alguna superstició. Cada vez que yo tengo un partido importante o sienta que tiene que ser un partido en donde uno se tenga que salir y que sea realmente muy importante, me corto el pelo antes para sentirme un poquito más floja, más liviana, digamos, como que a veces el pelo me pesa un poco, cuando yo lo siento medio largo me molesta, entonces me lo corto y ya está. La sensación de las ocasiones especiales, ¿no? De que es un partido que no es un partido cualquiera, no es un partido más, pero creo que estamos tranquilas de momento, porque, bueno, yo siempre he defendido que ante estos eventos lo mejor es concentrarse en el aspecto puramente competitivo, ¿no? Lo que nos interesa, cómo sacar, cómo colocarnos, cómo bloquear. Y bueno, y luego ya, si las cosas las hacemos bien mañana, el resultado llegará. L'endemà, la quinzena d'aficionats que van acompanyar a l'equip aprofiten per visitar Istres, una ciutat de 43.000 habitants que destaca pels seus carrerons, la Notre-Dame de Beauvoir i el llac de l'Olivier. Des del club, però, màxima prudència, i entra a l'expedició algú amb certa nostàlgia. Tot això és bastant emocionant, a més, ja ho vaig dir fa poc, tinc molta enveja de quan era jugadora, però una enveja molt sana i, per tant, això no m'ho podia perdre. I aquí estem. Veurem, van, que sort. Perquè, clar, ells tenen els punts a favor, en el sentit que van jugar les dues darreres vegades que van jugar, van guanyar ells. Però bé, veurem, van, que sort. Nosaltres no som el mateix equip que era al començament, elles suposo que tampoc. Van més entrenades, també, i bueno, esperaven que surts el partit, jugar el millor possible. Falten dues hores per l'hora del debut. L'equip brena i es dirigeix cap al pavelló d'Istres. Els aficionats menorquins hi posen els decibels. A més, la confiança és absoluta. Hombre, serà un poc difícil, però jo crec que guanyarem. Sí, jo crec que anirà bé. La victòria està guanyada. 1-3 aquí i 3-0 a Ciutadella. És a dir que no passarem cap pena. Clar que passarem, faltaria més. Tu no ho veus així? Jo sí que li vaig dir així. Passarem. 0-3. Doncs dit i fet. El Valeriano Olles Menorca precisament es va imposar per 0-3 en un partit que no va tenir color i que va trencar la imbatibilitat del conjunt francès a la seva pista en competició europea. L'equip d'Adrián Fiorenza va ser superior en tots els aspectes. Las cosas salieron bien desde el principio, sacamos una ventaja importante en el primer set y bueno, logramos templar los ánimos a favor nuestro y en contra del equipo local. Me sentía suelta, me sentía muy bien y las compañeras también pasando fuerza y de ahí seguimos. El saque ha funcionado bastante bien y creo que neutralizamos el ataque de ellas y jugamos bastante concentradas y gracias a Dios pudimos ganar 3-0. Pues estamos seguros que vamos a ganar, pero no así de 3-0 y vaya paliza que hemos metido las unas esas, que las tenemos aquí. Ara, al Valeriano Olles Menorca només li falta guanyar un set per superar l'eliminatòria i seguir amb el seu camí a Europa.
El Valeriano Olles Menorca ha debutat a Europa arrasant. Després d'eliminar a l'Istres francès amb contundència, ara ja té el seu punt de mira apuntant a Belgrat. El debut a Europa del Valeriano Olles Menorca ha estat contundent. La feina, en gran part, es va gestar a França amb un clar 0-3. A la tornada, la màxima preocupació era guanyar un set i, sobretot, que aquest no es fes esperar. Se iba a generar una ansiedad que nos iba a llevar a jugar demasiado precipitados. Así que era muy importante, ¿no?, tratar de cerrarlo pronto. En 23 minuts, el Valeriano Olles Menorca ja estava vuitens de final, al guanyar el parcial per 25-18. El conjunt francès es va refer en el segon set, però les ciutadallenques, tot i no fer el seu millor partit, van sentenciar amb el 3-1. Pero yo pienso más de nosotras ritmo y no hacemos cosas bien, pero no sé, ganamos y sigue para el próximo partido de Sev Cup, which is una buena cosa. Però el signe de l'eliminatòria hauria pogut canviar si l'Istres hagués estat millor a casa seva? No. No, je pense qu'on aurait peut-être... No, jo crec que encara que haguéssim guanyat 3-2, no estàvem prou forts per passar. El nivell de joc n'était pas assez fort. A vuitens, el Valeriano l'espera un dels grans d'Europa, l'Estrella Roja de Belgrat. Este año tiene todos los números para ganar la Liga Serbia y además con una cantera inagotable, ¿no? La festa de la competició europea segueix pel Valeriano Olles Menorca, que mantindrà el factor pista a favor. L'anada es disputarà el 5 o 6 de gener i la tornada la setmana següent.